En Pau Vinarejos, des del Romànic Català, bon dia. Molt bon dia i bona hora. Abecedari romànic que obrim ràpidament amb la lletra H avui, no? Efectivament, l'abecedari romànic ens toca la lletra H, per tant, podria ser una secció muda avui. T'he de dir que he escollit aquest tema en part per un cert fetichisme, perquè és un dels meus noms preferits de dona, juntament amb Ariadna. És una dada que volia dir. M'agrada molt el nom Helena. Helena, sí, doncs mira. Especialment quan l'escrivim en català, en Bach. Una Helena coneguda podria ser aquesta, ¿no? Helena Francis. A lo largo de sus muchos años de existencia en las ondas. Mare meva, les consultes a l'Helena Francis. O una altra Helena podria ser la Milero, per exemple. I ara, quan falten 7 minuts per les 6, us volem explicar una història de superació que, a més, ha rebut un reconeixement. O una altra podria ser l'Helena, el detergent. No, que no va sense H, no? A més, la Milero té la virtut de ser real, a diferència de l'altra, que sabem que era un personatge fictici, creat per homes, no? Però vaja, sí, les Helenes doncs, són molt inspiradores. Però no parlem de cap d'aquestes avui, sinó de Santa Helena, la mare de l'emperador Constantí. És un personatge clau de l'art medieval. Per cert, Constantí, un altre nom molt radiofònic, no? Sí. Constantino Romero i companyia. Sí, els pets que són de Constantí. També, que et fa patir. Constantí, recordem que és l'emperador que es va convertir al cristianisme, va tenir aquell somni revelador on se li deia que pensaria amb el signe de la creu. Doncs bé, a més d'ell, que ja ha passat a la història, de manera cabal, la seva mare, Santa Helena, també ha passat a la història i apareix en diferents escenes del romànic català. Espera. Què passa? No, és que el Jordi Rueda és molt fan dels pets i no s'ha pogut estar. I estava molt pendent del romànic català, però ha dit, què, Constantí? És com aquell de Tarragona, Muralles... Espero que estigueu parlant de música, eh? Sí, perquè és molt fan dels pets i no se n'ha pogut estar. Bueno, també. Posem-ho al mateix pack. Com ha sonat això, en Pau, aquí? Vinga, anava buscant, eh? Bueno, digues, perdona. Avui, amb música dels pets, dir-vos que Santa Helena ha passat a la història com a descobridora de la creu perduda de Crist. És a dir, després de la mort de Crist, se suposa que aquella creu va quedar enterrada, es va edificar al damunt, alguna requalificació de terrenys, vés a saber, algun hard rock. Podem dir que seria com la santa pionera dels arqueòlegs. Una mica com la Indiana Jones del segle IV. Home. I això és el que... Ara. I això és el que se celebra a la famosa Creu de Maig, el descobriment o inventio en llatí de la Vera Creu, o la Festa Major de Figueres, que també es recorda això, aquesta Indiana Jones que va descobrir la creu. Veus? És una figura, la de Santa Helena, que apareix en diverses escenes del romànic català, entre elles, i això us agradarà, el Vallès Occidental. Home, bravo! A Santa Maria de Barberà del Vallès apareixen tots dos, mare i fill, sostenint la creu, Constantí i Santa Helena, i també el brodat de la creació de Girona a la franja inferior. Molt bé. Doncs bé, la llegenda te l'explico molt breument perquè és bastant graciosa. Segons aquest relat, al segle IV, l'emperadriu Helena de Constantinoble, que es veu que, no sé, s'avorria, pelegrina a Jerusalem, la inserció de l'època, no sé, Bueno, s'avorria perquè en aquell temps no hi havia mòbils. I no podien anar al lavabo i posar el cap a la pica, com el Ferran. Clar, i dius, vaig a buscar una relíquia, ja que no tinc el Candy Crush, no? Clar. Doncs diu que va ordenar la recerca de la creu veritable de Crist a Jerusalem, allà on va ser ajusticiat. Per aquest motiu, diu, escolta'm, fes-me enderrocar el temple de Venus, aquest de l'emperador Adrià, i a veure què trobem aquí. Total, que troben 3 creus, perquè sabeu que Jesús va ser ajusticiat amb 2 lladres, una a cada costat, i clar, les planten allà dretes, diuen, ostres, ara quina és la bona? Total, que casualment, la del mig sol ser, passa per allà un carro fúnebre. I diuen, ja està, tate. Treuen els morts d'allà del carro fúnebre i els van penjant a la creu, fins que veu a la creu que ressuscita el mort, aquesta és la bona. I aquesta és, segons la llegenda de la Vera Creu, la manera com identifiquen aquesta creu veritable de Jesucrist. M'ha encantat aquesta anècdota. M'ha encantat. A més, ara, harmoniada amb la música de Cruz de Navajas de Mecano. És que tot va enllaçat aquí. És que és la ràdio, el món màgic de la ràdio, amics. Molt fan. Això, a part de ser una història una mica sense cap ni peus, el que sí que ens parla és de la febre de les relíquies medieval, que va ser importantíssima. O sigui, eren com les criptomonedes o NFT de l'època, i ens mostra que les ciutats, per tenir relíquies, feien de tot. Eren un focus de turisme de l'època de pelegrinatge, però també de poder econòmic. Les croades, etc.
I vols que et digui una curiositat, per acabar? Sí, no, anava a dir, això de les relíquies un dia s'hauria d'analitzar, perquè hi ha relíquies una mica agafades amb pinces, però bueno, en fi. Sí, tipus el Sant Prepuci, la Santa Ara, mira, anava a dir el mateix. T'ho prometo, Sí, anava a dir el mateix, Bueno, És que clar. no et prepucitis, que un dia ja en parlarem. Total, que sapigueu que Epíleg. Santa Helena també apareix a l'Skyline de Barcelona. O sigui, si algú en aquest moment està en una zona elevada de l'àrea metropolitana, Sí? és possible que estigui veient a Santa Helena amb la veu del Serrat. I ben visible, perquè està al capdamunt del cimbori neogòtic de la catedral. Recordem que la catedral de Barcelona es diu Catedral Basílica Metropolitana de la Santa Creu i Santa Eulàlia. És a dir, que l'advocació a la Santa Creu de la catedral és molt anterior a la Santa Eulàlia, ja des del segle VI. És a dir, que si no en tinguéssim aquí prou... rivalitat, enfrontació... És que aquí anava, estimat Oriol, perquè si no en tinguéssim prou amb la rivalitat de patrones entre Eulàlia i la Mercè, doncs el 1910 Eduard Baptista Lantorn va dir: calla, faré una estàtua de bronze de 5 metres i 5 tones, que no s'hi van posar per menys, dedicada a Santa Helena com a patrona de la Santa Creu, com la santa arqueòloga, doncs que avui la podem veure al capdamunt de la ciutat de Barcelona. Es veia tela. Què et sembla? Fantàstic, com sempre. Cada setmana ens deixes meravellats i capcots. Joan Pau Vinarejos, moltíssimes gràcies. Bravo. A vosaltres. Bravo. Salut i Seguiu el romànic. romànic català. Bravo, bravo. Sí, bravo. estoy enamorado de esta Es sección, fantástico. Me encanta.